Que et controlin és violència. Que t'humilin és violència. Que et controlin el telèfon mòbil és violència. Que no tinguin en compte el teu plaer quan teniu relacions sexuals és violència. Si et controla econòmicament, això és violència. Et toca i no vols és violència. No és no. Que et facin sentir inferior és violència. La quantitat de roba que faig servir no determina la quantitat de respecte que mereixo. Para mí violencia es que te cojan el móvil sin tu permiso. Que no et deixin vestir com tu vols és violència. No vull sentir-me valenta quan surto al carrer. Vull sentir-me lliure. No tenir en compte el teu plaer i la teva sexualitat també és violència. Sóc i seré el que vulgui ser. Que t'insultin és violència. Violència és que te digan que tienes que ir al gimnasio porque te estás poniendo gorda. Cuando en un bar le dan la cuenta a él y no a ella, eso es violencia. Que et facin creure que no pots és violència. Que hagis d'estar donant explicacions tota l'estona d'on estàs i amb qui estàs és violència. Soy mujer, soy mamífera, soy sabia para parir libre de violencias obstetricias. Por un parto respetado. Al amor no tot. Que et control és violència. Si et crida és violència. Que em considerin incompleta per no tenir parella és violència. Si no pots gastar els diners com tu vols és violència. Que comentin el teu físic pel carrer quan no els has preguntat és violència. Que la meva opinió no s'escolti i la dels meus companys sí és violència. Si controla amb qui parles, és violència. Violència econòmica, violència laboral, violència institucional, violència psicològica, violència ambiental, violència sexual, violència física. Et sonen? Que et tractin d'ignorant és violència. Si no et deixen treballar, és violència. I si no pots fer el que tu vols, també és violència. Fora violència. Sigues lliure. Que et facin creure que no pots és violència. El teu silenci no et protegirà. Que et tractin d'ignorant és violència. Si ets còmplice, és violència. Para mí violencia es que tu novio o tu marido te diga que te cambies de ropa para ir con él a algún sitio con la excusa de que otra cosa te queda mejor. De nit i de festa volem passar-ho bé, sense por a situacions violentes o qualsevol tipus d'abús. Per això a la Floresta ens organitzem, muntant el punt lila a les festes majors. Un espai per a totes on pots demanar consell i suport si tens qualsevol problema. Des de la Comissió Feminista de la Floresta, durant les festes del barri, organitzem un punt lila autogestionat per les pròpies dones de la Floresta, partint del concepte d'autodefensa feminista, per tal de poder gestionar i visibilitzar les violències masclistes que patim i rebem durant la festa. Soc la Maite del grup de dones, el grup de dones de la Creu d'en Blau. Ens reunim dos cops a la setmana i realitzem diferents activitats manuals proposades mitjançant intercanvi, experiències. Funciona amb un grup de teràpia, on les dones expliquem i comentem els seus problemes. Realitzem tallers contra violència de gènere. Tothom que sàpigui alguna cosa ho ha de denunciar.